Consell de Joventut de Flix, que serà l'eina que permetrà autogestionar i impulsar les iniciatives que sorgeixin des del jovent. El Consell de Joventut serà una eina més de participació i d'acció fonamental. Des d'aquí, voldrem defensar una valoració més real i positiva de la gent jove i del moviment associatiu juvenil entre els altres sectors de la població, fomentant i potenciant la participació dels joves en els processos democràtics, participatius i de presa de decisions de tot allò que ens importa i del que en volem ser partícips. Ha de ser un Consell obert, però que algú el lideri i que estigui a la resta. I ha de tindre i tindrà tot el suport i la coordinació des de la Regidoria de Joventut per desenvolupar-ho i dissenyar les eines necessàries perquè sigui actiu i viable. Hem detectat també que el Casal dels Joves necessita que s'obri més hores i que estigui més dinamitzat. Per això, ampliarem l'obertura durant els caps de setmana i els dies festius. També l'obrirem en horaris especials perquè es pugui fer servir com a sala d'estudis en períodes d'exàmens. I com he comentat abans, a través del Consell de Joventut, s'intentarà promoure l'autogestió i la participació activa dels convidatants més joves, fent que els joves siguin els protagonistes de les activitats. I en això estendrem els plans d'ocupació actuals al jovent, amb la creació d'una brigada jove. Contractarem joves a mitja jornada durant els mesos de juliol i agost, perdó, no sé si se sap bé, amb la feina de manteniment pròpiament dita, fomentant així el primer accés al mercat de treball. La implicació dels joves en la vida cultural del poble és important i indispensable. Creiem, però, que cal que els joves tinguin una participació activa i dinàmica en premis literaris i artístics. En crearem de la mà de la Regidoria de Joventut, Ensenyament i Cultura, de tal manera que siguin articulats a través d'internet i que estiguin especialment adreçats. Tots sabem, i en som coneixedors, que l'oci nocturn de Flix no està passant pels seus millors moments. També, a part de fomentar l'ocupació i de tindre altres projectes, als joves ens agrada sortir de festa. Ampliarem la temporada de la carpa d'hivern, de manera que estarà activa de novembre fins al mes d'abril. I pel mateix motiu, reforçarem les alternatives d'oci durant la resta dels mesos de l'any en les quals la carpa no funcioni. Programarem més actuacions musicals, festivals, com ja s'ha anat fent fins ara, i activitats a proposta del Consell de Joventut. Ara, proposem crear un nou Consell Esportiu de Flix que farà les funcions d'un patronat, que agrupi tota la pràctica esportiva del poble amb autonomia i un pressupost propi, que permeti desenvolupar projectes ambiciosos. Una de les altres propostes que tenim és instal·lar un parc de salut al municipi, mitjançant elements de gimnàstica a l'aire lliure. A més, potenciarem la zona del poliesportiu, amb la creació d'una pista de vòlei platja i un skatepark, alhora que incidirem en la millora de l'entorn d'aquella zona. Instal·larem gespa artificial al camp d'esports de la Ventonella per millorar la qualitat esportiva del joc i per poder estendre la pràctica esportiva en aquest espai, més enllà del futbol. Tenim altres idees i projectes com crear una setmana de l'esport per acostar l'oferta esportiva que tenim a Flix a la ciutadania, especialment als més joves. A més, per recuperar tant modalitats esportives com jocs tradicionals, com podrien ser les bitlles o la petanca, crearem els espais adequats per a les infraestructures derivades de les obres de descontaminació de l'embassament, com ara el moll del riu de Dalt. Fomentarem la navegació i els esports nàutics, ja que està en un indret ideal per la pràctica d'aquestes modalitats nàutiques. Allargarem la temporada de les piscines fins a l'11 de setembre, perquè pensem que un sector de la població en fa un ús terapèutic i rehabilitador, a més d'un ús lúdic pròpiament dit.